Teatre a les 52 edicions de la Fira del Llibre de València i parlem amb Gabriel Ochoa, que ens presenta Vives, que ha estat publicat per El Petit Editor. Gabriel, benvingut. Moltes gràcies. Vives. Així dues coses. Una, Vives, que ara parlarem de l'obra, però també el fet pràcticament insòlit de que una editorial aposta per textos dramàtics. Sí, la veritat que estem molt contents els teatres perquè el Petit Editor té aquesta línia, que és l'Apuntador, que és el cellet que és a soles de teatre, i en aquest cas ha publicat Vives, que és una obra de teatre que parla, òbviament, de la història de l'Institut Lluís Vives i dels successos del 2012, i molt contents que una editorial que tinga una pota posada en el teatre, com altres editorials, no? Però en aquest cas el Petit Editor crec que ha fet una aposta molt clara pel teatre, sobretot pel teatre, s'ha editat teatre que ja s'ha fet en les tables, que s'ha fet ja directament al teatre. Que tinga una vida en negre sobre blanc, una vida i amplia la vida, no? I moltes lectures, o bé per a recordar, si has vist l'espectacle, o bé per a imaginar. Sí, de fet, les propostes que han fet el Petit Editor té coses que, estas, per exemple, se va estrenar, el text se va estrenar, el llibre es va estrenar el mateix dia de l'estrena, hi ha altres que l'ha fet després, però sempre coses que ja estan a les taules. Com va ser el procés de creació de Vives? Bé, jo recordo que els successos de les càrregues policials les recordava molt i me pareixia molt curiós que fos un institut que es deia Lluís Vives i vaig documentar sobre qui era Lluís Vives i Lluís va patir, com tots els jueus de l'època, va patir la persecució i se va anar fora a estudiar, que el va matar el seu pare. I aleshores, me vaig documentar, vaig parlar a la gent de l'institut, vaig parlar amb el que era el cap d'estudis d'aquell moment de l'institut, que és Josep Lluís Navarro, va fer, de fet, el pròleg del llibre i vaig crear una peça. I en el quart aniversari de l'institut vam fer la lectura dramatitzada en el mateix institut, per a testejar un poc el text. I va anar prou bé, i aleshores es va plantejar al Centre Teatral Escalante, que va dir que la produïa. I enguany hem produït l'obra en el 5è aniversari, també en febrer, que és una data molt significativa per a Vives, per a l'obra i per a l'institut, i prou contents com va anar la resposta en el públic, i ara l'última pota era l'edició del llibre, que està ja així. Com ha sigut aquest treball, crear aquesta dramatúrgia al voltant d'uns esdeveniments com els que van passar en la primavera valenciana? Doncs va ser molt curiós perquè l'obra té una cosa d'efecte papallona, no? És a dir, a mi m'agradava parlar del 2012, que era dels xavals, i m'agradava parlar de Vives, crear un paral·lelisme. Efectivament, aleshores parlar d'una cosa que va passar fa 5 segles, una cosa que va passar fa 2 dies, en el 2012, era molt curiós. Aleshores l'obra té com són 3 peces en 3 temps diferents, és 1534, 2012 i 2021, com un futur distòpic que passarà en el 2021, i plantejant 3 preguntes. La primera pregunta, que és la pregunta del 2012, és per què la ideologia es converteix en política, efectivament. La segona era per què el pensament, que és el que tenia Vives, es converteix en heretgia, i l'última part, que és la pregunta, és per què la política es converteix en clientelisme, que era una cosa que ja havia passat al País Valencià i que aleshores es preguntaven què passarà a partir d'ara. Se rescatarà la volta per als teatres, per als escenaris? Sí, de fet ara anem a la mostra d'Alcoi, que és l'aparador ideal per al teatre valencià, i a partir d'ahir estem tancant ara el que són bolos, el que se diu bolos, les funcions per a començar l'any que ve, per octubre, novembre, tant a València com a fora. Estem ara tancant coses per anar a Catalunya, per anar a Barcelona. Al principi de la conversa t'he preguntat que aposta i sobretot aquest fet que una editorial valenciana apostara per passar a paper, a negre sobre blanc, els textos dramàtics. I ara m'agradaria acomiadar aquesta conversa en quina és la teva opinió, per què se llegeix tan poc de teatre? És curiós, no? Ara, de fet, sí que hi ha un moviment que es diu Teatro también se lee, que és en xarxes socials, perquè sí que és veritat que el teatre pareix que soles té que anar a escena, no? I jo crec que la reflexió a l'altre costat és prou interessant. Jo, que soc professor de literatura, recomano als meus alumnes que llegeixin teatre,
Llegir teatre és molt més senzill, no te porta aquest temps que te porta, diguem-ne, una novel·la. Una novel·la tens que estar un parell de mesos, un mes, 15 dies, el que siga, i el teatre el pots llegir en 2 hores, 3 hores. Aleshores, jo sempre recomano llegir teatre perquè el teatre gaudís molt i té aquesta cosa que és el diàleg, que és molt viu, i el teatre és viu, aleshores el pots viure anant al teatre o el pots viure llegir-lo. T'activa també la imaginació, per veure com seria ser museu. Va ser l'espectador virtual que jo li dic, no? L'espectador virtual és aquell que pensa com seria la funció. Vives, Gabriel Ochoa, publicat per el Petit Editor. Un plaer haver conversat amb tu, molt d'èxit en este projecte evidentment editorial i en aquest projecte també teatral, i és que vingui. Moltes gràcies. I així a la Fira del Llibre tornem a trobar-se. Vale, doncs moltes gràcies.